Amb motiu del Dia Mundial del Turisme, que se celebra el 27 de setembre, nombrosos municipis i ciutats de la província han preparat un gran ventall d'activitats. A València, en concret, l'Ajuntament ha organitzat visites guiades per la ciutat, visites tecnològiques, rutes pel centre històric i rutes modernistes. A més, hi haurà degustacions gratuïtes en l'esplanada de la plaça de l'Ajuntament d'horxata i suc de taronja. Una parella vestida amb indumentària tradicional valenciana estarà també a la plaça per a fer una demostració dels típics balls regionals valencians. Cullera també se suma a l'efemèride amb una jornada de portes obertes per a projectar el seu patrimoni històric. Els turistes tindran accés gratuït al castell, on podran visitar les diferents estances de la fortalesa, el Museu Arqueològic Municipal i visualitzar un videomapping en la Torre Major, a través del qual se'ls explicarà la història de l'emblemàtic monument i la de Cullera. El Dia Mundial del Turisme porta per lema enguany el turisme i la transformació digital, un aspecte en el qual Cullera ha aprofundit en els últims temps per aprofitar el potencial d'internet i de la tecnologia mòbil en favor del seu principal sector econòmic. Recorden, el 27 de setembre es celebra el Dia Mundial del Turisme i nombrosos municipis i ciutats de la província acolliran un gran nombre d'activitats per tal de gaudir de la jornada.